Amb la taxa mancomunada, el servei de recollida i transport de residus a la Ribera Alta costa. Clar que costa. Costa l'esforç de totes les persones que cada dia recorren els nostres pobles per garantir un servei de recollida òptim, eficient i sostenible. Costa mantenir els mitjans que ho fan possible, com els camions que recorren la nostra comarca i traslladen els residus fins a les plantes de tractament. I costa, també, sostindre el servei d'atenció ciutadana i l'equip tècnic i d'educació ambiental que treballen darrere del procés formant un engranatge basat en l'esforç i l'eficiència. I separar millor influeix directament en aquest cost. Quan classifiquem correctament els residus, podem recuperar paper, compost, envasos, vidre o metalls. Materials amb valor de mercat que ajuden a compensar les despeses del servei. Clar que costa i paga la pena, perquè així gaudim de pobles més nets i d'una millor qualitat de vida per a la nostra gent.